en algun concert d'Orella Activa en aquests 13 anys, no? El que ha volgut sempre Orella Activa va néixer com un col·lectiu de gent, d'amics que evidentment els agradava molt la música, amants de la música, però que també volien reivindicar una mica la música com a valor social, o sigui, la música que arribi a tothom, la música popular. Per això mateix Orella Activa va néixer així en plan reivindicatiu, criticant les injustícies una mica socials, culturals, musicals i intentant reclamar un espai propi de sala de concerts, perquè per escoltar música en directe. Això, evidentment, no ha estat possible mai, però ara mateix també hem vist que Orella Activa no cal que digui això. Fa 13 anys sí que era important, però ara, evidentment, no. Llavors, què hem anat fent Orella Activa? Doncs, com que no teníem un espai propi per poder fer concerts, hem anat, durant aquests 10 anys, així hem anat fent els concerts, 4 o 5 concerts l'any, els que podíem, a espais públics de la ciutat. Hem anat fent concerts a Sant Domènec, sempre a la Mercè, sempre hi havia el concert de la nit de Reis, que era el de l'aniversari d'Orella Activa. També fem altres espais, a Fora Muralles, allà on ens han deixat una mica, a la plaça dels Jurats, així. Què passa? Que sempre ens ha costat molt, sempre hem hagut d'estar lluitant molt amb l'Ajuntament, que va, deixeu-nos un espai, deixeu-nos tocar això, però bueno, hem estat sempre allà una mica batallant amb aquestes coses. Què passa? Doncs que ara ja fa un parell d'anys o així ens hem hagut de replantejar una mica la situació de l'associació. Què passa? Que ens hem fet grans tots una mica, no hi ha molta gent, o sigui, molta gent ve als concerts, molta gent ha sentit parlar d'Orella, molta gent sí que quan parles amb ells dius sí, Orella ha fet això, i què passa? No fareu res aquest any i què? No, i ens hem preguntat, el que passa que, clar, tampoc hem crescut molt el nombre de persones que volem fer coses i ens hem quedat en alguna etapa una mica estancats, no? Per sort, ara ja estem començant a arrencar i el que hem vist és que hem de buscar coses noves, no? Com bé he dit abans, fem Orelles de Xocolata. Va néixer l'any passat amb una producció juntament en temporada alta perquè vam veure que també havíem d'acostar la música en directe a altres públics que no els de sempre, no? I quins són? Doncs els infants, el públic familiar. O sigui, molts pares ara els agrada anar a concerts amb la mainada, no? I la mainada d'aprendre una mica allò que és això, la música pop, per exemple. Orelles de Xocolata va començar, és un espectacle on hi ha el fil musical, és els hits de la música pop, de tots els temps, si diguéssim, i també s'ensenya els instruments, els artistes, s'explica una mica, es va tocant la música, però també ensenyant per què, no? Per què toquem aquest hit? Doncs mira, aquest hit va ser tal, una dona que és una dona, no? Doncs va ser un mite dels anys 90 i tal. S'explica això, els pares disfruten perquè recorden aquells hits i els nens aprenen una altra manera de música que no surten els dibuixos a la tele, per exemple. Doncs ara Orelles de Xocolata realment està tenint força èxit, hem vist, en un any portem 10 volums, també l'hem adaptat a la música negra amb el que va sortir pel Black Music, suposo que aquest any intentarem repetir, i ara també s'està intentant portar al terreny del rock. O sigui, intentem créixer també amb Orelles de Xocolata, no? A part d'això de quedar-nos allà estancats amb el cos. A part d'això, el que hem vist també és que, a part de muntar concerts aquí a Girona, que veiem que no cal, perquè hi ha tanta oferta musical que no cal, doncs també el que hem volgut és associar-nos una mica amb altres associacions del territori gironí que fan el mateix que nosaltres. Clar, sempre hem vist que hi ha els de l'Atzamar de Sant Feliu, els de Solell de Vidreres, els del Mig d'Olot, els de Via Inquieta, Figueres, o sigui, a cada comarca més o menys hi havia una o dues associacions que més o menys feien el mateix que nosaltres i mai havíem tingut contacte amb ells. Ens coneixíem, ens trobàvem a concerts i tal, però no havíem fet mai res junts, no? I fa 2 anys també va sortir la idea de dir, hosti, doncs per què no? Ens ajuntem tots una mica, si tots ens interessa el mateix, la música en directe i tal, doncs per què no entre tots organitzem concerts? I també sacsejar una mica la població, no? Perquè els de Girona es
Cinema Girona a veure concerts de Sant Feliu allà, doncs dinamitzem això també una mica i participem tot entre tots i compartim experiències o coneixements que tenim els uns amb els altres. I bàsicament és això el Orella Activa ara mateix. O sigui, el que vol és compartir aquesta passió per la música popular i acostar-la sempre que tingui molt real. També sempre, ho he de dir que si no em vetran, també sempre hem intentat defensar la dignitat del músic dintre de l'Orella Activa. O sigui, ens agrada donar oportunitats a músics emergents, hi ha molts de grups que no coneixem aquí, emergents, que tocarien perquè els agrada tocar i com sigui i tal, però intentem molt fer-ho això. Això es pot fer en qualsevol moment, en qualsevol lloc improvisat. Doncs Orella Activa intenta una mica tocar amb unes mínimes condicions, no? I ser l'equip de so, que ells intentin la música, o sigui, tothom ho fa per passió, qui toca, però s'ha de reconèixer també aquesta passió que tens, no? O sigui, que sempre intentant controlar que el músic no surti tan mal parat com últimament està passant, no? Vull dir, a tot arreu, no només en l'àmbit musical, però vull dir que una mica intenta això, sempre Orella està procurant una mica intentant cuidar una mica el músic. I bàsicament ara, Orella Activa, la nostra carta de presentació d'ara, que ens hem canviat una mica, és aquesta plataforma. Aquest blog web, aquí és on tenim tota la nostra informació. Abans, no sé si us recordeu algú, existia l'Envoi. Era com una revisteta de butxaca. Va sortir, com hem dit abans també tots, l'edició en paper costa més. I nosaltres ens vam posar sense diners i tal, vam dir, volem continuar informant, però clar, no tenim un paper, doncs fem un blog. Aquí hi ha una mica de tot, expliquem nosaltres qui som, després tenim molts col·laboradors que van a concerts, ens fan les cròniques o notícies de qualsevol cosa de música que surti, el que sigui, tot el relacionat amb la música, nosaltres intentem penjar aquí. I llavors també hi ha el projecte d'Orelles de Xocolata, ho explico una mica, i l'agenda, que sempre ha sigut l'Envoi, sempre ha sigut una agenda. Va néixer com a agenda cultural musical i després es va. Doncs això és una mica l'Envoi en format digital, que és el que hem de fer servir ara.